Aquests anuncis que han acabat als jutjats. Me habéis preguntado un montón por el 5D White. Yo lo uso cada vez que salgo por televisión porque estoy encantada. Y es lo mismo que utilizar un blanqueamiento dental. Yo nunca he ido a una clínica a hacerme un blanqueamiento, siempre he usado estas bandas. Es buenísimo para la gente que fuma y la gente que toma café. Te blanquean los dientes incluso de hace años. Yo he obtenido resultados desde el primer momento. He ganado hasta 8 tonalidades de blanco en mi diente. He hablado con Fresh igual y me han hecho caso. Han hecho una super promo. Ordena tu pedido corriendo antes de que se agote. 8 tonalidades, que no sé com es posen una sobre l'altra, les tonalitats del blanc. Però, en qualsevol cas, anuncis que han fet influencers a les xarxes socials, a Instagram, i que ara l'Organització de Consumidors FAQA els ha denunciat per publicitat dental il·lícita. Berta. Sí, en concret, FAQA ha presentat 2 denúncies davant de Consum i davant de la Direcció de Salut de la Salut General Pública contra 4 persones, aquests 4 influencers que ara vèiem, i també contra 2 empreses. Una és 5D White i l'altra és Freshy White. Totes dues anunciaven aquestes tires blanquejadores que vèiem que asseguren que tenen la mateixa eficàcia que pot tenir un tractament de blanqueig dental en una clínica professional. A més, l'associació que defensa els drets dels consumidors recorda que des del 1996 està totalment prohibit que una persona famosa anunciï un tractament o un servei sanitari. Per això el seu portaveu demana a les administracions mà dura contra aquestes irregularitats. Las administraciones tienen que intervenir, se lo tienen que tomar en serio, porque hay muchos millones de euros que se están defraudando, que muchos adolescentes están pagando por productos que les dan unas expectativas y luego no se cumplen, o artículos que dicen que se venden en una web como el más barato del mercado y luego te lo encuentras en otra plataforma 5 veces más económico. Judit, aquests influencers exactament qui són? Quants seguidors tenen? Doncs tots 4 són cares conegudes de l'univers Mediaset. Possiblement la més popular seria la Marta López, que és col·laboradora de Sálvame, però també molts la recordareu pel seu pas per la segona edició de Gran Hermano. Aquest és el seu compte d'Instagram, ara és Instagramer. S'acosta gairebé als 460.000 seguidors aquí a Instagram i es dedica a publicar fotografies d'ella i també de col·laboracions amb marques. Com veiem aquí, podem veure algunes d'aquestes publicacions. Els altres 3 són concursants del programa La Isla de les Tentaciones. Una d'elles és Marta de Lola, més coneguda com a Lola. Ella també té pràcticament 450.000 seguidors. Diu aquí en la seva biografia que és auxiliar de veterinària i també es dedica a promocionar alguns productes. També el Manu González, ell té 150.000 seguidors a les xarxes. I per últim, també concursant de La Isla de les Tentaciones, la Lucía Sánchez. Tots 4 es dediquen a promocionar productes normalment relacionats amb la moda o la bellesa en unes publicacions que arriben a milers d'usuaris. Antoni Gómez, president del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, bon dia. Bon dia. Aquestes tiretes blanques, el 5D White i el Freshy White, això que s'enganxen aquí les dents, això què és? Això funciona? Això no funciona. És una autèntica enganyifa. Serà una autèntica enganyifa, però jo els estava veient els influencers en els vídeos que feien i tots tenen les dents molt blanques. Sí, segurament perquè o bé s'han fet algun tractament d'estètica dental o bé s'ha de dir que amb la publicitat, que aquests anuncis la veritat no em sorprenen perquè és una cosa bastant habitual trobar-nos que tenim aquest tipus de publicitat, però evidentment això no és un blanquejament, això deu ser alguna cosa que queda més o menys adherida o alguna partícula d'òxido de titanio, que és el que portaven les clàssiques pintures Titan Lux. És a dir, no és un blanquejament. El blanquejament s'ha de fer sota la supervisió d'un dentista en una clínica dental i només blanquegen les dents els peròxids i les concentracions que són necessàries per fer un correcte blanquejament no es poden comercialitzar, perquè són càustiques i, evidentment, fer un ús i un abús d'aquest tipus de substàncies, l'única cosa que ens portarà seran problemes. No hi ha un sistema de blanquejament que se'l pugui fer un mateix a casa sense passar per la consulta del dentista? Tenim la possibilitat de fer un blanquejament que nosaltres diem ambulatori.
però diguéssim, el producte blanquejador, que en aquest cas és un peròxid, amb la concentració determinada, li facilitem nosaltres al propi dentista, li expliquem com ho ha d'utilitzar, però insisteixo, són concentracions més baixes, perquè una concentració òptima per fer un blanquejament, com deia, pot tenir el seu perill si es fa servir d'una manera no supervisada. Llavors és molt important en aquest sentit que hi hagi sempre la supervisió, el control i fer de tutor al propi pacient si és que s'opta per l'opció d'un blanquejament ambulatori. Però normalment, i a més amb els darrers anys, la majoria d'ocasions optem per un tractament en clínica utilitzant, com deia, aquest tipus de productes que no es poden o no s'haurien de poder adquirir a través d'internet o altres fonts. Antoni Gómez, president del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Ara mateix